Cuéntanos esa historia de que había virus y lo de la luz y eso. ¿Otra vez? Sí, porfa, otra vez. ¿No podéis ir a jugar al parque? No queremos. Vale, la historia es así. En el año 2021, la Tierra giraba demasiado rápido, pero nadie se daba cuenta, ni siquiera los científicos. Y seguíamos en pandemia. Hubo un golpe de estado en Guinea Conakry. Y ne confirmantó, masena mol masrona. Nyabatre dunya mo shamanka. La pobreza y la riqueza se medía por el dinero. Wole importance tra la molta fanfe. Moltre jankarola wur le koson. Los países ricos cerraban la frontera con ejército y la policía armada, que no dejaba a los inmigrantes pasar. Jamana fantan mol mabali kadwa ila jamana kono. Tono tre dola katimi dolka. Dol tre troya masrona racismo, machismo koson, ani homofobia. Mobakro lablan tre du kono. Vivíamos todos muy rápido. Nadie escuchaba a nadie y siempre estábamos mirando la pantalla. Que veïna, com ho portes, lo de la complicació? Malament, estic estar una mica nerviosa i tot perquè tinc que anar a l'oculista i me diuen que no, que pelap, que pelap, que pelap. A veure quan vingui la professora, a veure sí. Si explica. Bon dia, què tal, com estem? Vinga. Mira-la. Va. Tu ja va com una moto, ja. L'aplicació, què? Com ha anat això de l'aplicació? Va, malament. Ja estem enterant ja, que ja portem dues setmanes, el teu... Com que no gaire? I vosaltres aquí, què? Allò? Allò de... Però si és molt fàcil, entreu dintre... Escolta, són grans, la cosa, jo sé que tot va molt ràpid. Tot va fixat, però fletxat, sí. Tranquil·litza, tot et dona un diazepam, una de dues. Així és. Vale. No m'aniria pas malament, però és que no tenim temps. O sigui, és que a mi més que res me necessita d'un oculista, l'oculista. Però l'oculista és molt fàcil. Entres dintre de l'aplicació, et poses l'ull aquí, clic, apretes, ja està. I ja et donaran el resultat d'aquí uns dies. Vale? És tan senzill com això, no em miris així. No, és Montserrat, que... no em miris així, és molt fàcil. Vinga, prova-ho tu, vinga, va. No sé com ho faré, però això... Això és el futur, eh? Això és el futur i ja sabeu què. Havia de fer mitjans de futur. Doncs pues les aplicacions són el futur i tot es farà online. Sí? I com va anar l'aplicació de la compra? L'aplicació aquesta de la compra? Vaja, jo prefiero ir a comprar el pan a la tienda. Prefiero ir a comprar el pan a la tienda, pero ya sabes que también las tiendas van a desaparecer el día de mañana y tendremos que comprarlo todo por internet. Es que es muy difícil para mí, no entiendo español, con el móvil es muy difícil para mí. Es muy difícil para ti, sí. Pero hay que intentarlo. ¡Ay, por cierto, Williams, que me han dicho que heu arribat a la final, ¿no? Sí, sí. ¿Sí? Que faran per la tele. Sí, sí, sabrem a la tele, sí. Ja tires els dies, el dia que és. Vale, vale. Moltes felicitats, moltes felicitats. Gràcies, gràcies. Que guai, me n'alegro. Cuando lo tengo lo dices. Eso, que a ver si podemos verlo. Vale, gracias. Estará mucho poderlo ver. Gracias. En esa época yo tenía un montón de problemas aquí en Barcelona. Lo que me hacía feliz era jugar al fútbol. El partido de la final de la liga era muy importante. El William. Aquest. Mira. Sí. Anda, pues ho fa bé. Sí, és que jugava amb el seu país. D'on era ell? De Guinea Conakry. Collons, que difícil és això de dir-ho. Sí. Ai, pues mira, guà. Ai, pues juga força bé, eh? És que de petit ja jugava. Pues mira que si n'hi ha algú allà al fitxa. De 3 o 4 anys i després als 16 anys ja va jugar amb un equip o algo. Sí? Pues mira si té sort i n'hi ha algú que et fitxa. De primera divisió. Sí, on encara que sigui de l'Espanyol. Si me'l dona. Ai, que bé, mira. Guaita, guaita, mira com va. És el, jo l'únic que entenc és quan foten gol. Eh? Però penso... Home, perquè la gent crida. Sí. Aquest àrbitre ara... mira per casa. Aquest àrbitre no m'agrada gaire. Ara estan empatats, eh? Estan empatats i el partit està a punt d'acabar i aniran a penaltis, eh? Igual van a penaltis, que això sí que ho sé, eh? Això sí que ho sé, quan acaba el partido... Mira, ja estan a penaltis.
A veure qui posen. Qui tira? Espera. Em sembla que tirarà el William. Ell tu va creus? Dir... Tu creus? Ell va dir que ho feia molt bé. No, però això, clar, això és... Ho diuen els... Bueno, els però... Sí, que és el sí. Vaita, Esther, va. Vinga, que tira. Xuta! Què ha passat? Hosti? Hòstia, i no n'hi ha llum al carrer. Està fosc? Sí. Pues vaya hora d'anar-se'n la llum. Espera, que jo tinc aquí el mòbil, a veure si puc a veure alguna cosa. Ui, però s'ha anat tot arreu, eh? Però ha sigut general. Sí. Però què passó? Que se fue la luz en todo el mundo. ¿En todo el mundo? ¡Hala! Si no había luz en todo el mundo, tampoco habría cole. ¡Qué guay! Ai, tinc fred. On anirem a parar? Tinc fred. Tu creus que durarà molt això, què? Portem molt de tiro, no? Quan portem més o menys? La tira. Pots tenir que fer un pensament. Espera, que vaig a encendre l'espelma. Mira, me tremolen hasta les mans. Guaita, mira. Com me tremolen les mans. I no me queden gaires, eh? Me queden molt poquets. Tenim que fer un pensament. Perquè la cosa molt malament. No n'hi ha subministres, la gent se baralla. Jo me'n vaig al poble. Vés-te'n, jo em quedo aquí. Però com vols que te deixi aquí? Pues... El Macan, mira. Pues ja aniré a Mercabarna, que ja tenen menjar. Que no n'hi ha res, de pues... veritat. Ja aniré a qualsevol pis, com els ocupes, a qualsevol pis que... Que no n'hi ha res i el fred. Una nevera o altra trobaré. Però si no n'hi ha llum. Ai, és veritat, estarà dolent. Doncs pues aniré al huerto a agafar, o als arbres del... Però si no te pots moure, que estàs vella, o no veus que estàs vella? I jo també. Bueno. Mira, jo he trobat això de meu marit quan anava a pescar. Veus? Això, vale? I això... Què és? Això és una llinterna, mira. Però està fosc. Tota guai. Ah! Però s'acaben les piles no, amb això. No, però això serà por si acaso. Va, se'n anem o què? Jo no me'n vaig. Mira, allà direm caminant. Podem... Caminar amb la mal que em fa aquí. Bueno, algú trobarem, algú... Però si no veus que te moriràs aquí. Ui, ja m'enterraran. No? Moriré con las zapatillas puestas. Pues yo me veo con las botas puestas. ¿Eh? Pues yo la ella y se lo toma a pitorreo. Jo aniré al Can Batlló, me plantaré... aviam, el que trobi. Suposo que un tomàquet o alguna cosa, trauré les llavors i plantaré. Que trobo un enciam. No, te se menjaran a tu, ja veuràs. Lo que pasa es que, claro, gallina vieja poco caldo hace, ¿eh? Pero bueno, yo me'n vaig. I a vale. Més hi ha altra gent com nosaltres. Que no, que s'està tancant tothom. Sí. Tothom se'n va. Ai, quin fred que va. La veritat, el costa també que tinc molt de fred. Ai. Te vens o no te vens, amiga meva? Oh, no te'n vas. Vés-te'n. No, vés-te'n. Vinga, també. No, me voy. Si estàs glaçada, te m'amoriràs. Pues bueno. Bueno, s'ha d'esperir perquè no ens tornem a veure mai més. Va, adéu. Vinga, adéu. Pues yo me quedé aquí en Barcelona, por fin se acabó el coronavirus y poco a poco las cosas fueron mejorando. William, mira aquí ve. ¿O es o no es? Anda. Vaya. Hola, amiga. ¿Cuánto tiempo? M'ha costat trobar-te, eh? I anat a estar on vivies tu abans. I m'han dit que tenia aquí un hort. Quina alegria, madona. ¿Cuánto una abraçada, tiempo? Que m'ha anat pel pueblo. Ai, l'olor. Ai, la teva olor que m'agrada. Què? Ai, William. William, aquí. Ven. Treballant. Un abrazo tanto tiempo. Treballant. Un hombre como Dios manda, por Dios. Donde vivo yo todos están así un poco canijillos. Mira, s'ha fet entrenador, saps? Sí, què tal? Sí, soy entrenador ahora. Un entrenador de primera. De un equipo juvenil. Mira. A ver. Los chicos. Qué chulo, sí. Pero aquí usáis monedas, pagáis o es un trueque que haces tu cambio. Ah, sí. Aún está el sistema este, vale. ¿Y tú qué estás fent? Yo, mira, pintora.
Ai, això, i aquesta afició, ara? Oh, aviat faré una exposició, eh? No sí, mira, a veure. A veure, ensenya-me'l, ensenya'me'l. Força té maco. Té la llibreta, mira, racons de tot arreu. Sí, sí. Molt macos, molt macos, sí, per sí. Mira, així, una manera de passar l'estona. Està bé, sí, el, sí. I el poble, què? Explica'm, com us la veu apanyar? Ah, doncs molt bé, molt bé. Vam agafar una, bueno, com una aldea, no? I tenim, bueno, cultivamos peras, bueno, tenemos manzanas, tenemos cerdos, gallinas, la luz la tenemos solar, placa solar, porque ahí, digamos, ahí hay tanto gente que sabe cultivar la tierra, como arquitectos, médicos, de todo, que nos fuimos como para allá. Como una mica hippies. No, pero no es hippies, me digues, si ya el dinero no existe. Y además he portado unas, para que lo veáis, mira, ¿sí? Ya, huevos de mi gallina. Ajá. Espera, mira, espera, mira, quin, mira qué huevos, qué majos. Vaya. Y mira quién tumaca. Fa olor al camp, guaita. Fa olor d'aquests sí. D'abans, eh? Sí, sí, i el pa lo hago yo y todo, mira. Mira que espavilada, mira, mira. Que espavilada que mira. Ens ha sortit. Que bona. I allà no n'hi ha nascentis, allà és, jo t'adono un tros de pa, tu m'adones un tros de carn. I mira el que he portat. Anda! Bravo! I això són d'uns italians i es fan ells mateixos també. I tampoc valen cèntims. Ell m'ha donat una botella de cava o de xampany, com li diuen ells, i jo li dono una gallina morta. Pues bueno, anem a brindar. Anem a brindar. Claro, voy a por vaso. Venga, tráetelos. Y brindarem. Ah, te espero, ¿eh? Para que la abres tú también, te hago los honores. Brindarem. Por viejos tiempos. O, no, o por los que tienen que venir. ¡Ole! Venga, venga. Vale, vale, no pongas más, no pongas más. Ya, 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 ya. ¡Hala! Chin, chin. Pues. Per un temps millor. Pero yo quiero saber una cosa. ¿Marcaste gol? Claro que sí, fue un golazo. Haznos el baile cuando tú marcabas gol. No. Venga, porfa, haznos el baile. Que baile, que baile, que baile. Vale, venga. Que el mundo se va a juntar como amigos, como hermanos, y todo, crear un mundo de amor. Que no hi hagués Covid, que hi hagués menjar per tothom, que tothom pogués treballar i que no hi hagués els conflictes que hi ha entre països. S'ha de fer que les persones pensin en positiu i sobretot en pau i amor.